Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça ha jugat 5 partits en 9 dies. El balanç de les últimes jornades són 21 victòries i 5 derrotes. Jo em penso que no es pot demanar més. Si voleu miracles, aneu a Fàtima. Benvinguts, doncs, a Bàsquet Blaugrana Debat, el programa número 20 de l'última setmana corresponent al mes de gener. I sense més preàmbuls, comencem. Sar. La notícia en aquests moments, encara aquest dilluns quan estic gravant aquest programa, és el sorteig de la Copa del Rei que es disputarà a València a partir del 19 de febrer. El Barça ha tingut sort, tot i que encara no sabem quins seran els seus rivals, perquè hi ha un partit pendent entre el Gran Canària i el Baskonia que pot decidir una plaça entre el Múrcia o el Baskonia per ser cap de sèrie. Total, el Barça, en la primera eliminatòria, doncs, tinguent aquests condicionats d'aquest partit pendent que s'ha de celebrar el 8 de febrer, el Barça jugarà contra el Múrcia o el Baskonia i en la següent eliminatòria, en tot cas, possiblement amb el Tenerife, si és que guanya, no? El que sí que és cert és que el Barça en semifinals no s'enfrontarà al València o al Madrid, si és que passem a semifinals, i per tant, doncs, podem dir que el sorteig ens ha estat bo. Ara veurem si el Barça aprofita aquestes circumstàncies. Esperem que amb Clayburgh doncs, tinguem aquesta il·lusió d'aconseguir aquest trofeu, que en teoria és l'únic que podem aconseguir. En teoria, veurem com van les coses, molta sort i que Kluivert estigui a punt i que no es lesioni ningú. Ens veurem, doncs, a partir del dia 19 a València. Molta sort, Barça. Dit això, evidentment, hi ha la sensació doncs, que no de desesperança, però de desencís per la derrota d'ahir contra el Tenerife a casa per 7 punts, però és que ja comencen a fallar les capes, oi? No podem demanar miracles. El Barça va intentar-ho tot, en certs moments anava al davant de 13 punts, però al final va fer figa. I és que també el Tenerife ja sap com s'ha de jugar, el pick and roll, i ja per sempre el gegant, l'home més alt contra el baix. I aquí tenim doncs, que Billy, doncs, com sempre, o gairebé sempre, va fallar del tot. Shermandini i Marcelino van fer el que van voler, Fittipaldo i Guerra també, sort que després va sortir Barra per marcar els exteriors, però el Barcelona, tot i va tenir uns bons moments en el segon quart i en el tercer amb Norris, especialment al final va caure de forma clara. Va caure de forma clara perquè van fallar les forces. Per exemple, Sangalí va fallar 4 tirs sol, pràcticament sota cistella, a més d'uns tirs lliures. L'Apro va fer moltes pèrdues de pilota. Què vol dir això? Doncs vol dir que l'equip està cansat. Simplement és un problema que allà no en raja d'aquestes forces, doncs no és possible agarrar-hi més. De totes formes, com a cosa positiva, tenim Vesely, que va ser autor de 15 punts, no està malament, i també Norris va fer un pas endavant. La derrota d'aquesta del Barça doncs, és més les sensacions que no pas la classificació en si, perquè el Barça ara estarà 3 derrotes, de 3 punts de 3 victòries. El Madrid, si m'explico, el Madrid té 3 victòries més que nosaltres, el València 2. Nosaltres anem dels tercers. El més important a la Lliga Endesa doncs, és classificar-se dels 8 primers i en la fase final acostuma a guanyar l'equip que està més en forma. Per tant, no em preocupa aquesta derrota del Tenerife a efectes classificatoris a la Lliga Endesa, a la Lliga Europea seria una altra cosa, però sí les sensacions. Com deia, doncs esperem que Clayburgh es recuperi. Pel que fa a l'Eurolliga, doncs aquesta setmana vam començar contra el Dubai i vam guanyar per 2 punts. Un partit molt disputat, el Dubai també té molt bon equip, el Barça anava guanyant i al final, doncs, amb una mica més perdem, no? Aquí tenim la sort que Panther va tornar a reeixir després de 2 jornades que no havia marcat cap punt en joc, va tornar a sortir i després de 18 punts, en el punt número 19, o en la jugada número 19, en el tir número 19 a Cistella, doncs va inaugurar el seu marcador després de 3 partits i, per fortuna, Panther va ser una de les figures
destacades d'aquest Barça, que també va tenir bona actuació amb Senghelia, i la figura va ser aquí Brizuela. O sigui que Brizuela va ser el gran destacat amb 25 punts i gairebé va estar a punt de batre un rècord. Bona impressió de l'equip del Dubai, el Barcelona va saber resistir i al final va guanyar uns punts d'or. Diferent ha estat el partit contra l'Asvel Villeurbanne, el Barça va guanyar de 7, el Villeurbanne era on encara ho és, però tot i així va plantar cara, va demostrar que també és un bon equip. A l'Eurolliga no hi ha equips dolents, hi ha equips bons i menys bons, i el Villeurbanne és un d'aquests equips. El Barcelona va començar com sempre malament, després es va anar afiançant i per fortuna va arribar fins al final, podent mantenir una distància considerable per bé que l'últim minut va ser bastant dolent, però vaja, el Barça va guanyar i es va classificar, que en definitiva és el que volíem, no? A la classificació de la Lliga Europea tenim que el Hapoel, el Fenerbahçe, el Madrid i el Barça tenen 16 victòries. Sí, el Barça és colíder, no? Bé que alguns d'aquest equip tenen algun partit pendent. O sigui que estem molt bé a la Lliga Europea i aquest dijous a veure què passa a la pista de l'Olympiakos de Grècia, on aquesta Olympiakos, recordem que el partit d'anada va perdre a casa nostra per 13 punts, però ara s'ha reforçat d'allò més, no? I ha signat un jugador de Nord-Amèrica, un tal Joseph, que ha jugat gairebé 1.000 partits i 14 anys a la NBA. I és que aquests grecs no s'estan de romanços i es gasten el diner a dojo. En parlarem dijous a partir d'un 8:45 i televisat per Movistar Plus, a veure com anirà aquest el resultat i el joc. I també, com deia, el diumenge, que continua la Lliga Endesa, naturalment serà contra el Múrcia, a les 7 de la tarda. Altres notícies destacades aquesta setmana ha estat que el Barça finalment s'ha decidit per participar a la Lliga Europea. Tots els equips signants inicials han tornat a signar que continuaran en aquesta lliga, fins i tot el Fenerbahçe, excepte el Villeurbanne, que és per un problema econòmic, i el Real Madrid. Vol dir això que el Real Madrid la pròxima temporada, si no hi ha res d'estrany, no participarà a la Lliga Europea. Haurà de jugar a una competició de la Lliga FIBA. I en parlem, tots aquests jugadors destacats del Madrid, a veure si estan conformes amb aquesta decisió i si continuen al club, el que pot passar, o bé si a l'últim extrem el Madrid ho arregla tot. El Barça, per si de cas, s'ha curat en salut, penso que ho ha fet bé, i té una penalització de 10 milions si vol deixar aquesta competició un any més avançat. La Lliga NBA no començarà fins de 2 anys i el més verd encara ha d'arribar, no? No sabem què és el que pot passar, diuen que en principi han de portar diners, que és un projecte a 30 anys i realment el Barça de moment no ho ha vist clar. Si el Madrid no juga, doncs home, es baixarà el nivell, baixarà l'entusiasme, sí, però esclar, jo penso que si el Barça no podem augmentar el pressupost i no podem contra aquest Madrid, doncs home, per fer el ridícul, doncs val més que el Madrid no jugui amb nosaltres. Almenys aquesta és la meva opinió. Aquesta setmana també està en notícia el gran triomf del nostre equip U22, que ha guanyat a la pista del Madrid també per 7 punts, amb una actuació sensacional de Bone, com ja és habitual en aquest jugador, però això vol dir que el Barcelona aquest any ha guanyat ja 3 vegades al Madrid i per tant la superioritat del nostre equip és total i absoluta i és el primer també del seu grup, dels 2 que hi ha. Ara, com dic sempre, el problema és que aquests jugadors de bon punt arriben als 18 anys, doncs se'n aniran cap a Amèrica i adeu. Adeu, Manel. O sigui que jo no sé si el club fa bé de gastar tots aquests diners. Aquesta setmana també ja s'han fet públics la data de l'elecció, el mes de març, a la presidència del Barcelona. Naturalment, Laporta té tots els asos per guanyar, totes les cartes, els altres també és molt respectable, però tots sabem que aquesta directiva no està pas partidària del bàsquet precisament. Molt haurà de canviar
les coses perquè doncs, puguem estar a favor des del punt de vista del bàsquet. En tot cas, doncs, un aspecte positiu és el que esperem que Pasqual doncs, pugui remenar les cireres en la planificació de la pròxima temporada i que no s'hi fiqui ni el senyor Cubells ni el senyor Navarro, als quals doncs, convindria un bon descans i si no és així, almenys que siguin figures teòriques. Pasqual ens diu que de moment el Barça no fa falta reforçar-se perquè no hi ha ningú al mercat. Naturalment que al Barça fa falta reforçar-se, com hem vist, sobretot en el 5, no? Billy va sofrir terriblement contra la situació de pick and roll contra el Tenerife. Vesely sembla doncs, que ahir va jugar i, en fi, s'ha d'ajudar per força, i Fall doncs, no està ni se l'espera, no? Un gegant com Fall, doncs, que no serveix pràcticament per res, i davant dels gegants com Shermandini o Tavares, doncs el Barça no ens queda més que inclinar el cap. Per tant, la importància també de tenir un jugador alt en el nostre equip. No és que aquest equip ja... Bé, no hi hagi res al mercat, és que no tenim diners i aquesta és la veritat de la situació. I, en fi, abans d'acabar també volia dir que aquesta setmana destaca la victòria del Partizan de Peñarroya sobre el Hapoel. El Partizan, que era l'últim i perdia de 27 punts, va guanyar finalment a la pròrroga el Hapoel. Ens ha fet un bon favor el bo del Peñarroya al Barça, que ara també té un gran problema amb Parker, que ha estat apartat de la disciplina del club. Parker ja va tenir problemes amb ell aquí al Barça i ara continua allà a Sèrbia. Bé, ja s'arreglaran en qualsevol cas, doncs nosaltres serem aquí, les veurem a venir. En definitiva, ara la primera esperança del Barça és recuperar Kleiber, que diu que ja començarà a entrenar aquesta setmana, que no tinguem lesions i des d'aquestes pròximes jornades doncs, a veure què passa. Si hi ha alguna desfeta, doncs bé, no és tan definitiva. Tots els esforços s'han de concentrar en aquesta Copa de València, doncs, que comença al febrer, que, com diu el refrany, pel febrer ja floreix l'ametller. A veure si és veritat. En fi, moltes gràcies a tots per seguir-nos un cop més i avui, ahir, sempre, força Barça, endavant Barça! I si pot ser, diguem-ho amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.